El projecte geriàtric és un projecte integral integrador que està basat en l'atenció específica als pacients que resideixen en centres geriàtrics. I davant d'aquesta magnitud, doncs, hem decidit de posar-nos a la feina. És un projecte que està basat en tres pilars. Un pilar és el de, dintre dels equips nostres d'atenció primària, professionals nostres que són experts en aquest tipus de pacients es dediquen íntegrament a l'atenció d'aquests pacients. Un altre pilar molt important és que estem dotant a totes les residències de connexió a ECAP, a la nostra història clínica digital. I un altre pilar molt important que està en la línia de seguretat i qualitat del pacient és el d'elaborar, s'ha elaborat per un grup de farmacèutics, una guia farmacoterapèutica específica per a aquests pacients, que sabem que tenen unes connotacions específiques. Hi ha uns professionals que formen part dels nostres equips, metges i infermeres, que van a visitar aquests pacients a les residències. Alhora, a part d'anar a visitar aquests pacients a les residències, també s'encarreguen de la formació que ens han demanat als centres residencials o que nosaltres hem detectat necessitats formatives i estan fent tot un pla de formació per formar en aquest aspecte. D'una altra banda, estem connectats amb les residències i estan establint convenis de connexió de CAP per quan aquests nostres professionals hi vagin puguin accedir a la història clínica del pacient. També s'ha creat aquesta guia farmacoterapèutica que l'hem volgut compartir amb tots els professionals de la salut que els interessi el tema i que tractin amb pacients d'aquestes característiques. Per això l'hem fet en format blog. I a més també s'està fent un treball en l'abordatge final de vida. I quins resultats hem obtingut fins a data d'avui? Hem de tenir en compte que aquest projecte com a tal, en aquest sentit integrador, el vam començar a data 1 de juliol a desembarcar al territori. La fase prèvia de sentar-nos, reunir-nos i fer tota la feina havia començat molt abans. Doncs tenim un grau d'implantació, hem arribat al voltant del 80% de les residències, hi ha zones que estem al 100% i en altres que estem al 70%, una mitjana és del 80%. A 31 de desembre haurem connectat 52 centres residencials a l'ECAP. En quant a intervenció terapèutica, estem veient que en tots els plans terapèutics que hem analitzat fins ara i el nombre de polimedicats, la mitjana de fàrmacs que portaven aquests pacients eren entre 10 i 12 abans de la intervenció i un cop feta la intervenció i la conciliació d'aquesta farmàcia veiem que el nombre de fàrmacs ha disminuït a 5 per pacient. Això ha suposat un estalvi del 37%, per cada un dels plans terapèutics d'aquests pacients. En quant als ingressos hospitalaris, urgents i les visites als serveis d'urgències, com que ens trobem en aquesta època PIU, que és quan ara més es produeixen, estem monitoritzant les dades i tindrem resultats una miqueta més endavant. I per una altra banda estem treballant en un aspecte que ens interessa molt a nosaltres, que és la satisfacció dels pacients, dels familiars, dels professionals que treballen a les residències i dels nostres propis professionals. I en aquest moment doncs, també estem duent a terme aquesta fase d'avaluació, de les quals encara no disposem de resultats definitius. Des que estem treballant en el programa geriàtrics, hem notat molta col·laboració, sobretot molt recolzament a la part sanitària. L'infermera treballa molt més tranquil·lament perquè sap que pot comptar amb un equip molt proper que té al costat, que coneixen els avis i això li dona molta tranquil·litat a l'hora de treballar. Els avis, nosaltres quan marxem d'aquí, els avis sabem que queden ben atesos quan tenim algun problema per part del personal del CAP. I a la nostra metge també li dono més tranquil·litat. També treballem molt bé perquè el CAP treballa, coneix la nostra farmàcia. Llavors fem un conjunt que ens ajuda a treballar pues, millor, no sé com dir-ho, millor. El fet de tenir el punt de CAP aquí instal·lat al PC de la residència fa que la combinació amb el personal de dins de la residència, sobretot amb Rocío, que és la infermera que treballa aquí, doncs sigui més fluid. I llavors també amb el metge, quan hi ha doncs, de rectificar les medicacions, doncs ho podem fer directament, perquè també tenim un lector de recepta electrònica amb el qual, amb els nous codis, també podem canviar directament la medicació sense haver d'anar una altra vegada al CAP, rectificant allà la medicació, imprimir la fulla, tornar-la cap aquí o haver d'anar amunt i avall, com fan ells, per anar a buscar les fulles de medicació.
tota l'actualització, ara per ara la podem fer aquí dins. I llavors tot això fa més àgil el treball que hem de fer. Para nuestro centro es muy importante el proyecto que de recientes que está haciendo el ICS, porque ya que nos sentimos más apoyados por parte del ambulatorio. Es muy importante tener dos personas de referencia, una de enfermería y otra de medicina, para poderlos llamar en cualquier momento y poderles pedir una mano en caso de que tengamos algún problema. Es muy importante que, aparte, ellos conocen a los ancianos tanto como los conocemos nosotros.